Hola, què tal? Són les 5 i 18 minuts de la tarda. Avui és divendres 11 de març. Benvinguts a Visió NBA. Molt bona tarda, ara sí, no se'm sentia perquè tenia el micro parat, gràcies Arnau per avisar-me. Torno a començar la introducció. Bona tarda a tots i totes, amics i amigues d'Esmaixada.cat. Soc l'Edu Rosselló i us dono la benvinguda un cop més a Visió NBA per segon divendres consecutiu. Tenim aquest directe una mica diferent, parlant sobre l'NBA i repassant tot el que ha passat aquesta setmana, buscant tots els noms propis, qui està en bona dinàmica, els equips que estan en bona dinàmica tant a l'est com a l'oest, i veurem també les cosetes divertides i de més, i veurem una mica la previsió del cap de setmana. Ja si vau veure el Visió NBA de la setmana passada, doncs sabreu que hi ha un menú que tot seguit el anirem a buscar aquí, i és aquest menú, el 5 inicial, qui crema, la triple E, el buzzer beater i el calendari. Aquí tenim el 5 inicial, doncs 5 noms propis: Jason Tatum, Nikola Jokic, Giannis Antetokounmpo, Darius Garland i Kyrie Irving. Qui crema est-oest, ho deixarem així i després ja veurem qui són els equips que cremen, però ja avanço que són els equips amb les millors ratxes actuals a l'NBA. A la triple E tenim molts noms, m'he estalviat de posar-los tots aquí perquè era impossible, no hi cabien. He intentat treure moltes imatges divertides i també moltes esmaixades, que és el que ens agrada. Després hem canviat una mica la secció del clutch, perquè aquesta setmana hi ha hagut pocs clutch, però portarem uns quants buzzers beaters que hi ha hagut aquesta setmana, d'Ingram, Herro, Ja Morant, Giannis Antetokounmpo i Kyrie Irving. El d'Ingram, doncs ja veureu que és, segurament ja l'haureu vist, però és dels més inversemblants dels últims temps. També, per acabar, repassarem els millors partits del cap de setmana, que comença avui amb aquest Caps Hit, i després ja farem una mica més d'avançada sobre aquests partits. Anem directes al 5 inicial, aquest 5 inicial compost per Jason Tatum, Nikola Jokic, Giannis Antetokounmpo, Darius Garland i Kyrie Irving. Aquí ja ho tinc tot preparat per començar i anem directes amb Jason Tatum, un Jason Tatum que ha estat espectacular en els últims partits, que porta 98 punts en 2 partits, 135 punts en 3 partits, i que va fer aquests 44 punts a la pista dels Hornets per guanyar el partit. Aquí tenim el vídeo del partit amb els highlights. 44 punts de Jason Tatum, que si sumats els 54 que va aconseguir l'altre dia, doncs aquests 98 punts en 2 partits. Els Celtics, que estan en una molt bona ratxa, amb 13 victòries i 2 derrotes en els últims 15 partits, i han guanyat partits importants contra equips de posicions de playoff. Aquí, sobretot, Tatum va fer molt mal a la segona meitat, amb jugades com aquesta que veieu ara mateix, i m'agradaria destacar de Jason Tatum aquesta estadística dels darrers partits, que destacàvem l'altre dia en els millors que fem cada dia al Twitter d'Esmaixada. Aquí el que us deia, 98 punts en 2 partits, 135 en 3, els Celtics 17-3 dels últims 20, i aquests 4 darrers partits de Jason Tatum
amb 33, 37, 54 i 44 punts. Espectacular l'estat de forma de l'estrella dels Celtics. Fins i tot ja ha començat a entrar en debat si hauria d'estar entre els candidats a l'MVP. Si acaba la temporada en aquest estat de forma, doncs segurament hi hauria d'estar. Què en penseu per aquí pel xat? Tatum hauria d'estar entre els candidats a l'MVP, sí o no? Doncs anem opinant per aquí i anirem comentant. Doncs el primer protagonista del dia, que és Jason Tatum, anem a pel segon, que com veieu aquí és Nikola Jokic, un Nikola Jokic que aquesta setmana ha fet el seu 75è triple-doble de la carrera, que es diu aviat. Aquí teniu el partit on ho feia, amb 32 punts, 15 rebots i 13 assistències, en el partit contra Golden State, no el d'aquesta matinada passada, que han guanyat els Warriors, sinó el que van guanyar els Nuggets de fa uns dies. I en aquest partit, doncs, Nikola Jokic va tornar a fer de les seves i va fer un altre triple-doble que encara doncs, segueix sumant el serbi i és un dels candidats, com ja sabeu, si no el més ben posicionat per ser MVP juntament amb Joel Embiid aquesta temporada, i doncs un Jokic que aquest partit contra Golden State va decantar la balança completament cap al seu equip, i els Warriors doncs, aquesta matinada passada s'hi han tornat. Doncs Jokic, aquest candidat a l'MVP, el segon protagonista del dia. Aquí teniu el partit contra Golden State i després aquest triple-doble amb 46 punts, 12 rebots, 11 assistències, 3 recuperacions, 4 taps, i no hi havia un triple-doble de 45 punts amb un 70% de tirs de camp des de Will Chamberlain. Doncs aquí Nikola Jokic segueix trencant rècords. Anem pel tercer protagonista de la tarda, i no és un altre que Giannis Antetokounmpo. Un Antetokounmpo que està en mode MVP completament, que en els últims partits, doncs, en molt pocs minuts ha produït gairebé 30 punts a cada partit, i aquest és una de les últimes bestieses de Giannis Antetokounmpo, aquest partit contra Oklahoma City Thunder, on va fer 39 punts, 7 rebots i 7 assistències. Una altra monstruositat per el doble MVP, que doncs, també torna a optar aquest any a l'MVP, està entre les converses també amb Jokic i Embiid, i és que no pot ser d'una altra manera. Uns Milwaukee Bucks que van llançats amb un calendari complicat, tret d'aquest partit contra Oklahoma, no tenen un calendari fàcil, doncs els Bucks liderats per Antetokounmpo ara s'han posat segons, després en parlarem, i doncs un altre protagonista de la setmana havia de ser, com no, aquest home. Vinga, ens anem ja cap al següent protagonista del 5 inicial, i és Darius Garland. Un Darius Garland doncs, que també porta uns quants partits espectaculars. Un Darius Garland que recentment, la nit de dimarts a dimecres, si no recordo malament, doncs té un partit de més de 40 punts i més de 10 assistències. Aquí en veurem unes imatges, i aquí repassàvem en el Twitter d'esmaixada.cat que Garland és el quart jugador de la història dels Caps en fer aquests 40 punts i 10 assistències, després de LeBron, Wolby Free i Mo Williams. I aquí tenim una mica el partit que va fer Darius Garland, que amb aquests més de 40 punts i més de 10 assistències fins a 13. Doncs en va sumar Garland, que ja és directament des de fa temps el líder d'aquests Cleveland Cavaliers, i aquí ho està demostrant en aquest tram de la temporada, que els Cavaliers han anat baixant mica en mica, que encara mantenen la sisena plaça i que els donaria accés directe a playoff, i Garland vol assegurar aquesta sisena plaça. I amb aquestes actuacions que està fent darrerament
ho intentarà aconseguir. No sé què en penseu per aquí, si els Caps aconseguiran anar directament a playoff o passaran pel play-in, que cauran a la 7a posició i aniran cap al play-in. De moment, doncs, Garland amb aquests partits pot assegurar la 6a plaça per Cleveland. Anem pel següent protagonista del 5 inicial, que és Kyrie Irving. Un Kyrie Irving no pel partit d'ahir contra els Sixers, sinó pel partit contra els Hornets de l'altre dia, on Irving fa 50 punts, però amb més d'un 75% d'efectivitat en llançaments. Una bestiesa per Kyrie Irving, que ja sabeu que encara no pot jugar als partits a casa perquè encara no s'ha aixecat la restricció a l'estat de Nova York, però els partits de fora doncs, sí que juga i de quina manera, perquè Irving doncs, va fer les mil meravelles contra Charlotte, també va fer un bon partit ahir contra Filadèlfia, però no tan espectacular com aquest dels 50 punts i, sens dubte, doncs, un jugador molt necessari per l'estructura dels Brooklyn Nets per acompanyar Kevin Durant a intentar pujar d'aquesta 8a plaça on es troben ara els Nets i fer playoff directe o el play-in amb avantatge. Doncs aquest Kyrie Irving que tanca el 5 inicial i doncs el 5 inicial de la setmana ja el tenim i amb aquestes 6 tallotes d'Irving amb una gran efectivitat. Això no es veia des de feia temps, aquests 50 punts, aquí ho teniu, 15 de 19 en tirs de camp, 9 de 12 en triples, una bestiesa per Kyrie Irving. Doncs ja tenim el 5 inicial facturat i ens n'anem cap al qui crema. Ja heu vist aquí una imatge, una breu imatge que us desvelava qui són els equips que cremen. Deixeu-me tancar aquí 4 finestretes per tenir preparat el qui crema. Aquí ho tenim, ja ho tinc aquí a punt. Doncs qui crema? Quins són els equips que estan a tope? Ja us he comentat a la introducció que eren els equips que tenen les millors ratxes de l'NBA i aquí ho teniu. Doncs per la conferència oest tenim els Minnesota Timberwolves de Karl Anthony Towns i a la conferència est doncs, tenim els Milwaukee Bucks de Giannis Antetokounmpo. Tant uns com els altres tenen la millor ratxa de l'NBA, com us deia, amb 6 victòries consecutives i unes 6 victòries que els porten cap amunt. Comencem amb els Milwaukee Bucks. Els Milwaukee Bucks, aquestes 6 victòries consecutives, l'última contra els Atlanta Hawks, amb partidars de Middleton i també de Giannis, dominant aquest partit, no deixant gaire opció als Atlanta Hawks i col·locant-se ara mateix segons a 2 victòries dels Miami Heat. Han superat aquesta setmana els Philadelphia 76ers, que després de perdre ahir encara tenen una victòria i mitja de diferència per sota dels Milwaukee Bucks, que ara són segons d'aquesta conferència est. Creieu que els Bucks poden agafar la primera plaça de Miami? Creieu que Miami podrà mantenir-la o que aquests Bucks van com un tiro ara mateix, van molt llançats, per molt que tinguin un calendari complicat? Creieu que poden aspirar a ser líders de l'est a la temporada regular? Doncs si segueixen així, de moment sí, perquè van llançats, però tot pot passar i amb aquest calendari difícil doncs poden punxar alguns partits i llavors Miami obtindria aquesta primera plaça si fa bé la feina. Semblen els 2 candidats per a aquesta primera plaça de l'est juntament amb Filadèlfia, però Filadèlfia ara s'ha despenjat una miqueta. Aquí ja tenim l'equip que crema de la conferència est, que són els Milwaukee Bucks, i ara ens n'anirem cap als de la conferència oest, que és els Minnesota
Timberwolves, aquests Minnesota Timberwolves que són amb aquestes 6 victòries consecutives són setens a l'oest, amb 38 i 29, només dues victòries dels Denver Nuggets, que són sisens, i sí que és veritat que aquestes 6 victòries consecutives tenen una mica de trampa, perquè 2 victòries són contra Oklahoma i les altres 2 són contra Portland, però no deixa de tenir el seu mèrit, s'han de guanyar també aquests partits, i en un d'aquests partits, en el darrer contra els Oklahoma City Thunder, doncs hi ha hagut un rècord de franquícia i no ha sigut un altre que un rècord de triples, que ha establert Malik Beasley, un Malik Beasley que, doncs, a part del rècord de triples, no ha notat cap cistella de 2, que això també doncs, és una fita una mica estranya. 11 de 19 en triples per Malik Beasley, rècord de franquícia, i aquestes 6 victòries consecutives de Minnesota. Veieu els Wolves entrant sisens i doncs, Denver o Dallas caient al play-in. Jo crec que per molta bona projecció que portin aquests Wolves, doncs tindran aquesta setena plaça. No crec que Denver cedeixi la sisena, però tot pot passar a l'NBA en aquestes darreres setmanes de temporada regular. Doncs els equips que cremen ja els tenim aquí, que són aquests Minnesota Timberwolves i els Milwaukee Bucks. Seguirem amb el menú principal d'avui i anem a la part divertida del directe, que és aquesta triple E, esmaixades, errades, espectacle. Ho farem una mica al revés avui, començarem per les esmaixades i anem directament cap a aquesta triple E, començant per les esmaixades. La primera, una de Dean Wade, dels Cleveland Cavaliers. Som-hi. Davant dels Toronto Raptors. Ken Birch encara no sap d'on ha vingut. Ho tornem a veure. Salta molt convençut que li pot fer el tap i el que s'endú és un pòster. Ken Birch. Segona esmaixada de les millors de la setmana. Tomas Satoransky. Aquí ho teniu. Acaba l'esmaixada de Wade. I aquí tenim ja la de Satoransky, que veu que l'està defensant Goga Bitadze i se'n va cap a dins i li sobra fins i tot salt. Veieu com? Aquí la deixa meravellosament l'exjugador del Barça, Tomas Satoransky. I ara anem amb una esmaixada que doncs, em fa especial il·lusió perquè ha tornat aquesta setmana Victor Oladipo, un jugador doncs, que portava moltíssim temps lesionat, que la temporada passada el van veure una miqueta però que es va tornar a ressentir de la lesió, va tenir problemes físics i doncs, que havia estat tota la temporada fora fins ara. I en el primer partit, en el partit que reapareix a casa contra els Houston Rockets, també des de la franquícia se li va buscar un partit amable per reaparèixer, doncs va fer això. Aquesta esmaixada de Victor Oladipo, en penetració, aquí teniu, després del bloc directe de Bama Adebayo, aprofita i va cap a dins, demostrant que encara li queden molles a Oladipo, encara li queda molt de terreny, perquè de moment doncs, està sortint des de la banqueta i en els partits que es pot doncs, jugar en 15-20 minutets, però encara li falta una mica de ritme, una mica de decisió, i pel que he vist, doncs, el que veu que li costa és el tema de l'1 contra 1, que abans el tenia molt fàcil amb aquella explosivitat i ara que l'ha perdut una mica doncs ho té més complicat. Però bueno, de moment Victor Oladipo el tenim a la pista i això és el que ens agrada i doncs seguirem amb les esmaixades de la setmana. Vinga, anem ara amb aquesta. Luka Doncic amb la pilota i estigueu atents a la continuació del bloqueig que fa Dwight Powell. Espectacular, lo amunt que agafa la pilota Powell per enfonsar-la a l'esquena de Rudy Gobert. Ara anem amb una esmaixada de Jeff Green. Mireu el marcador, 0-0, 20 segons de partit. Aquí Jokic la deixa per Morris amb Green, se'n va cap a dins, i la primera acció del partit, aquesta esmaixada
d'Uncle Jeff, espectacular, amb rectificat, tornem a veure-la. Tornem a veure aquesta espectacular esmaixada d'Uncle Jeff, la millor jugada del dia, sens dubte. Aquí, la millor esmaixada del dia. I ara anem, com no podia ser d'una altra manera, amb una de Ja Morant. Fixeu-vos bé amb la jugada. Tornem a veure la de Green, perdoneu. Fixeu-vos bé la jugada i mireu on és Morant, aquí on està la pilota, i on és Morant, que és, doncs, està just a sota la cistella. Recupera Kyle Anderson, llença, i Morant ja està aquí per acabar-la amb una esmaixada. Clar que sí, ja. El balanç defensiu dels Pelicans doncs és qüestionable. I aquí tenim aquest partit entre Phoenix Suns i Orlando Magic, aquesta recuperació de pilota d'R.J. Hampton i aquest alley-oop amb Cole Anthony, un dels participants del concurs d'esmaixades, i aquí ràpidament Hampton li llença l'alley-oop sense pensar-s'ho dues vegades, espectacular. I ara tenim un parell d'accions del Lakers Rockets, després en veurem una altra de més graciosa, però de moment tenim dues esmaixades, una de LeBron i una altra de Kenyon Martin Jr. Anem a parlar de LeBron. Ben amunt. Christopher intenta fer alguna cosa, però més apartant-se que no res. Ara tenim entremig, perdoneu, perquè no havia comptat, amb aquesta de Hamidou Diallo. Roba la pilota Kobe White, Kelly Olynyk a sota la cistella demanant-li, i doncs Diallo tira pel dret i acaba ell la jugada. Bastant curiós aquesta acció, aquí teniu Kelly Olynyk, que ja estava a sota la cistella, aquí no es veu, però ja hi és, i ja li està demanant, i doncs Diallo és egoista per fer l'esmaixada i sortir aquí als highlights. Vinga, ara anem amb l'altra que us deia de Kenyon Martin Jr. Aquí a passada de Green, se'n va cap a dins i saltant des de molt lluny es menja la cistella. Ara, un alley-oop cap a Giannis Antetokounmpo, de Chris Middleton. Mireu el bloqueig que li estan preparant a Giannis. Okongwu se'l menja i l'agafa molt amunt. Mireu la repetició i mireu on agafa la pilota Giannis Antetokounmpo. Buf, quina bèstia. I ara anem amb l'esmaixada del dia d'ahir, que és una brutalitat de Terence Ross, una esmaixada gairebé de concurs, amb un 3.60 espectacular. No sé si és ben bé 3.60, perquè no acaba de fer potser tota la volta, però increïble que es mengi també la porta enrere Herb Jones així. I ara anem amb una esmaixada de Jonathan Kuminga, l'esmaixada de la nit, a la cara de Marcus Cousins, que poc ho pot evitar, però l'esmaixada. I ara el Jabbat Oskils diu, per mi la millor de Ross és contra Kenneth Farid, sí. Un dia buscarem esmaixades històriques i la posarem aquesta segur. Jabbato, i tant. Anem amb una altra d'aquesta nit passada, i és de Kevin Durant. Aquí teniu. Com trenca Tobias Harris, se'n va cap a dins i rebenta la cistella en un primer període, fent callar una mica la grada d'aquests crits que li anaven fotent a Ben Simmons. I ara anem amb la última, i és en aquest partit entre Suns i Heat, que només hi va haver partit a la primera meitat, perquè els Suns a la segona van destruir qualsevol opció de Miami. Anem amb una esmaixada de Caleb Martin, que de moment, doncs, aquest és el segon visió NBA i segon visió que surt Caleb Martin, perquè es mereix sortir amb aquestes esmaixades espectaculars, i anem amb aquesta esmaixada de Martin i davant de JaVale McGee, que no és gens fàcil. Aquí la teniu. A més, la tornarem a veure perquè s'està
abans de fer les passes, s'està a punt de caure del contacte de Jay Crowder, fa les passes i se'n va cap a dins i McGee doncs, toca la pilota per sota de la xarxa i acaba entrant la pilota, encara que hagués sortit, doncs hauria d'haver comptat la cistella per aquesta triquinyuela de Javel McGee de ficar la mà per sota del cèrcol. Vinga, ja hem acabat les esmaixades i anirem ara amb l'espectacle. Un espectacle que comença amb aquesta acció de Jalen Green ballant a Brandon Clark. Una meravella. El fa ballar fins que troba l'espai per anotar. Vinga, ja tenim la primera. A la segona, Miles Bridges, ensenyant-nos com ha millorat els handles aquesta temporada i superant a KD i deixant-li una assistència sense mirar a Montrezl Harrell, que sense pensar-s'ho la rebenta. Aquí teniu. Increïble, espectacular la jugada. Partit que van acabar guanyant els Nets, però que van tenir aquesta jugada. I un dels 11 triples que us deia abans del rècord de Malik Beasley és aquest, el primer que anota en el primer període. Veieu el marcador que està 2-0. Li arriba de Russell, però és que el que vull que veieu és com fa caure el defensor abans de llançar i executar, i era un bon presagi del que vindria després, dels 10 triples que anotaria després. Ara anem amb una jugada de Marcus Smart davant de tota la defensa dels Hornets i amb gairebé el temps acabat. I ara anem amb el que us deia de la jugada del Houston Rockets, Los Angeles Lakers, la jugada que ja haureu vist segurament, però és aquesta jugada d'Eric Gordon amb LeBron James, de les dues fintes, i LeBron es queda buscant a Eric Gordon aquí amb la primera finta, i amb la segona de passada doncs el perd completament la pilota de vista i Gordon anota el triple. I ara anem amb un altre de Bones Highland, recupera la pilota i fa això. Se la passa per darrere i Kuminga es menja la finta i Highland, en el duel d'1 contra 1 de rookies, doncs Highland, tot i que Kuminga ha fet millor partit que Highland, doncs l'ha superat en aquesta acció. I aquí tenim l'últim vídeo d'aquests de l'espectacle, és l'aparició de Jackie Moon al Golden State, a la pista de Golden State Warriors, en el partit contra els Clippers, i aquí veieu la sorpresa per Klay Thompson, i doncs va estar fent l'escalfament amb els Warriors, amb els riures que implica, llançant de mig camp, llançant tirs lliures amb Curry, fent-li assistències de triple, de tot una mica per riure en aquest pregame del Clippers Warriors. El Jabat ens diu per aquí, fer-te donar una volta en defensa és més humiliant que caure a terra, no? Doncs jo crec que està per allà, va pel mateix cantó, va pel mateix cantó, té la mateixa mesura. Vinga, ja tenim l'espectacle complet i ara només ens falten les errades, unes errades doncs que de seguida veurem i rematarem aquesta secció. Aquí tenim les errades. Això no és ben bé una errada perquè abans de començar us ho explico perquè si no l'heu vist, és la cistella més random o de les cistelles més random de la història de l'NBA. Aquí veieu, els Bulls recuperen la pilota, Dosunmu, i fa una passada, la pilota no acaba tocant al terra, toca els 3 jugadors que estan implicats en la jugada i acaba entrant. És que la tornaré a posar perquè costa fins i tot de creure que acabi entrant. Doncs l'últim en tocar és Javonte Green i acaba entrant aquesta cistella, la més random de la història. El que vull que us fixeu ara, sisplau, és la reacció de la banqueta. L'acaba ficant i
s'aixequen i tot, com si fos aquí la gran cistella, i és un xurro com una catedral. Bé, curiositats de l'NBA. Aquí tenim la segona curiositat de les errades de la setmana, i és, amb 112-98 en el marcador, hi ha una falta sobre Immanuel Quickley i Sabonis doncs perd els papers, es va xugar contra l'àrbit, és un xoc mínim, però això fa que esborri del partit. Hasta luego, li fan, vinga, cap a casa, domantes, i se'n va cap a túnel de vestidors. També li ha suposat multa econòmica, com no podia ser d'una altra manera, i aquí doncs Sabonis se'n va molt, molt, molt enfadat. Aquí tenim una altra curiositat, perdoneu que el vídeo doncs, no he atinat amb la mesura, i és la tonteria dels de la mopa, segurament ho haureu vist, però la millor manera de tallar el contraatac aquí és posar doncs, els de la mopa a netejar, i aquí no ha passat res, siguen. Els àrbitres doncs, no paren el joc, no fan res. Seguim amb les tonteries de la setmana i anem ja amb les últimes, que són aquestes. I aquí tampoc hi va haver res. Va ser un jueguen de manual. Aquí Lauri cau per sobre de Javel Magui, i quan intenta sortir, aixecar-se, doncs Magui li agafa clarament el peu. Lauri doncs, també fa una mica de teatre, i aquí no ha passat res, ho va veure tot el pavelló, però cap dels tres àrbitres va veure com Magui li agafava el peu a Kyle Lowry. Per acabar les tonteries, les errades de la setmana, anem amb l'intent d'esmejada de Russell Westbrook a la roda d'entrades. El tenim aquí i segurament haureu vist aquesta bajanada, però la portem per riure'ns una miqueta. Westbrook intenta entrar, intenta fer-se un auto-alley-oop amb el taulell i passa això. No, la llença al canto i fora. Doncs una més per Russell Westbrook, un vídeo més per als memes. Acabem ja la triple E i ens anirem cap als buzzer beaters de la setmana. Uns buzzer beaters de la setmana amb aquests jugadors que veieu aquí en pantalla i que ara els veureu encara una miqueta més. Aquí els teniu, Brandon Ingram, Kyrie Irving, Ja Morant, Giannis Antetokounmpo i Tyler Herro. Anem amb els buzzer beaters de la setmana. Vinga. 4 seconds left in the half. Brandon Ingram. Autèntica bogeria. Tornem a veure'l perquè és que és increïble. Està a punt de perdre la pilota, li toca el peu, la xuta, la recupera, la llença de qualsevol manera i la fica. Espectacular. Aquesta acció de Brandon Ingram era per anar al descans. No s'ho creu ningú que l'ha ficat. Vinga, anem amb la de Tyler Herro, al descans del Rockets Heat. Queden 3 segons, apura al màxim, llença i anota aquest triples de Tyler Herro des d'una mica més endavant de mig camp, tot i la petita oposició que li feia Garrison Matthews, doncs acaba anotant aquest triple i aquí celebrant-lo amb l'afició. Anem ara amb aquest de Ja Morant, a final de possessió, buzzer beater però de possessió. Aquí teniu, queden 2.8, Morant ha hagut de venir a buscar-la aquí i fa això. Això tampoc s'ho esperava ningú, aquí la ve a buscar i doncs la fica i es queda amb aquesta cara. I ara, a final del segon període, Bucks Thunder, aquesta de Giannis Antetokounmpo, de 3. Segurament s'esperaven alguna altra cosa, els defensors dels Thunder. Anem ara amb aquesta de Kyrie Irving, al final del primer període, per posar el 40-23 i molta terra pel mig. I aquest és l'últim buzzer beater que teníem avui. Doncs aquests 5 buzzer beaters, quin us ha agradat més? A mi, ja sabeu que jo soc molt de Miami, escolliria el de Herro, però el més random és el d'Ingram, per tant,
Crec que aniria amb amb el de Brandon Ingram. Quina bajanada. Vinga, acabem ja aquesta secció i anem amb la última secció del dia d'avui, que és aquest calendari, aquests partits que venen al cap de setmana, aquests partits que us recomano directament que veieu aquest cap de setmana. Alguns són més fàcils de veure que altres, ara tot just ho veurem. Aquí anem ja amb els partits del cap de setmana. Avui, divendres, a les 2 de la matinada, Caps Heat, duel entre primer i sisè de la conferència Est. Els Heat doncs, han de guanyar si no volen veure com els Bucks es van apropant, i els Caps han de guanyar també si no volen veure apropar-se al setè classificat de l'Est. El dissabte a les 2:30, Milwaukee Bucks contra Golden State Warriors, uns Milwaukee Bucks que, com hem vist en el directe d'avui, doncs porten 6 victòries consecutives, com estan en segona plaça de la conferència Oest, i això doncs és contra Golden State Warriors, que són tercers i empatats amb el segon classificat de la conferència Oest, que són els Memphis Grizzlies ara mateix, amb 45 victòries i 22 derrotes, exactament el mateix que porta els Golden State Warriors, 3 victòries més que els Milwaukee Bucks, un duel entre Bucks i Warriors que serà interessantíssim el dissabte. I el diumenge a 2:15, a bona hora de Sunday, aquest Dallas Mavericks contra Boston Celtics. El Jabato ens diu, Luquita, triple-doble. Doncs estarem atents d'aquest triple-doble, o un altre partidàs d'aquests que ens regala Jason Tatum darrerament, també estaria bastant bé, un duel Tatum versus Luka, en aquest partit que serà doncs a 2:15 de la nit, el diumenge. Ja sabeu que els diumenges sempre hi ha partits a hores més bones per veure'ls des d'aquí, que normalment els partits a diari comencen a la 1:30, els de la conferència Est, però els de la conferència Oest hi ha alguns que són inabastables, aquests que comencen doncs a les 5 de la tarda. També hem de tenir en compte que el diumenge, a banda d'aquest Maps Celtics, també tindrem ja un Knicks Nets a les 7 de la tarda, que per tant ja ens podem quedar des del Knicks Nets fins al següent, que és el Clippers Pistons a les 9, i a 9:15 doncs aquest. Tenim 3 partits el diumenge a bona hora per gaudir sense haver d'anar a dormir a les 1000. Els altres partits del diumenge doncs té un Lakers Suns a les 4 al matí, a les 3 de la matinada, i és el partit de ESPN, doncs que també serà interessant. Però us recomano aquests tres partits que crec que són els millors del cap de setmana. Doncs avui el Caps Heat, demà el Bucks Warriors i diumenge el Maps Celtics. Si haguéssiu de veure només un dels tres, quin veuríeu? Jo és molt fàcil, jo veuria el d'avui, que és el Caps Heat, perquè ja sabeu, jo soc dels Heat, però diumenge, sens dubte, aquest Maps Celtics també és molt, molt interessant, i el dissabte aquest duel entre Antetokounmpo i Curry doncs també s'haurà de veure. El Xico diu el de dissabte, doncs aquest Curry Antetokounmpo, opta per al Curry Antetokounmpo. Jo ja sabeu que em decanto pel Heat Caps, que avui a les 2, si no he caigut abans, estaré davant de l'ordinador amb el League Pass preparat per veure el Heat contra aquests Caps que venen de baixada una miqueta, de baixada en la classificació, però que estan en bona forma de joc i que li poden donar un susto a qualsevol. Oladipo, Locking, Garland. Oladipo, Jabato, el veig encara una mica fluix, una mica fluix. Haurà d'anar entrant a poc, però el veig fluix per sacar ja a Darius Garland. Jo crec que optarem més pels 2 contra 1 i per fer canvis en PJ Tucker i coses així abans que posar-hi només a Oladipo. Tenim aquest, doncs, el Bucks Warriors el dissabte, i el diumenge Maps Celtics a bona hora
aviam si podem comentar alguna coseta pel Twitter d'Esmaixada d'aquests partits de diumenge, i si no ja sabeu com que cada dia després, cada dia al matí surt el repàs de la jornada NBA, el millor de la nit, al nostre Twitter @esmaixadacat, ja ho sabeu, i ja podeu doncs repassar els resultats, dades interessants del dia, la millor esmaixada i doncs els vídeos dels millors del dia. Nois, hem acabat el menú, que era aquest. Si teniu algun dubte, algun comentari, doncs deixeu-lo per aquí pel xat i ara el resoldrem, i en un minutet doncs anirem tancant aquest Visió NBA, aquest segon capítol del Visió NBA. El divendres, recordeu que el divendres que ve tornarem a estar aquí a partir de les 5, 5 i quart amb vosaltres per repassar el millor de la setmana, i que d'aquí una horeta a les 7 tornarem a ser aquí per fer el Cassoleta olla de grills, Cassoleta tu decideixes, un Cassoleta que no té guió, un Cassoleta que no té seccions, un Cassoleta que parlem en una horeta del que passa al món del bàsquet, i els temes ens els proposeu vosaltres des del Twitter, des del xat, des d'on vulgueu comunicar-nos el què. Però avui doncs, ja sabeu que és un Cassoleta una mica diferent. D'aquí tot just una horeta, a les 7 de la tarda. Mira, el Jabato ens pregunta, se sap quan torna Ben Simmons? Doncs Jabato, han dit tantes coses ja de quan torna Ben Simmons que jo ja no em fio de quan torna Ben Simmons. Haurem d'estar atents als pròxims dies. El que sí que tenim aquí és doncs, la pitada que li han fet a Ben Simmons avui. Aquí tenim, quan ha tornat a Filadèlfia, la pitadeta a Ben Simmons, doncs que ha sigut sonada. I ja l'esperaven. Aquí tenim també com l'esperaven a fora i com el seguien a fora, també per seguir-lo increpant, seguir-lo xiulant, etc. Bé, doncs coses que passen a l'NBA. I aquí està ja, el que veiem és que ja està fent entrenaments, està fent workouts, està fent ja els escalfaments amb l'equip. El que és estrany és que ja li costi tornar. Diu, i després que si mental health... Sí, exacte. Si volien ajudar-lo, doncs no crec que l'hagin ajudat gaire, Jabato, amb aquests xiulets. Però bé, doncs no sabem quan tornarà, esperem que torni aviat. No hi ha... segurament estan esperant la millor opció, el partit més còmode perquè torni. Segurament serà un partit de casa, segurament serà un partit contra un rival una mica més fluix, però serà segurament aviat, esperem, perquè els Brooklyn Nets necessiten de Ben Simmons per afrontar aquest últim tram de la temporada. Per acabar, una cosa que se m'havia quedat aquí. No és aquest triple de Jordan Poole. És el beef entre Doncic i Gobert. No sé si l'heu vist, però fa bastanta gràcia. Aquí tenim aquesta acció, aquest alley-oop, i aquí hi ha aquesta acció de Gobert que li deixen a la cama. Perdó, anem per ordre. Això és al final del segon període del mateix partit. Luka entra, Gobert el defensa. Luka busca la falta, no anota, Gobert agafa el rebot i li dona la pilota a Luka, que s'enfada i li llença a Gobert, i aquí hi ha una mica de pica-baralla entre tots. Aquí Clever doncs se'n va sense voler-ne saber res. I després, al tercer període, passa això. Aquesta patadeta de Gobert a Doncic. Doncic cau pel terra, senyala l'àrbit, i quan se'n va a la banqueta diu alguna cosa a la banqueta de Utah, que es diu que hijo puta és. Atenció, diu que hijo puta és. Aquí ho veus clarament.
Que hijo de puta és. Aquí ho deixa ben clar que, com aquí ens deixa el Quique García al seu tuit, doncs que li diu que hijo puta és, segurament li ho diu a Juancho, com insinuen en el seu tuit, però doncs deixa clar que ell i Gobert doncs que no són gens amics, no són gens amics. I ara sí ja tenim tot el Visió NBA servit. D'aquí una horeta tornarem a estar aquí doncs, per parlar de tot el que vulgueu, de NBA, d'Eurolliga, d'ACB, del que sigui, però avui ja tanquem aquest Visió NBA i d'aquí una horeta tornem a estar aquí amb el Cassoleta, no us ho perdeu. Moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-me en aquest directe de divendres. Si recordeu, divendres vinent tornarem a ser aquí a partir de les 5. Moltes gràcies a tots i bon cap de setmana.